l'Estefania, la Meilín, l'Arnau i 15 súpers més fan un musical de Bollywood i... Aquest musical el van fer l'any passat per una assignatura que és l'optativa de teatre anglès. Per mi Bollywood és un tipus de ball molt mogut, molt divertit, amb molts colors. Aquests balls eren difícils, els apreníem dels vídeos del YouTube. Doncs vam veure una pel·lícula de la Índia que era Slumdog Millionaire i doncs amb aquesta vam veure com era la vida que tenien els de la Índia. A High School Bollywood, o ets dels bons o ets dels dolents. Jo sóc la dolenta i surto amb el Roy. El meu personatge es diu Shivani, és una noia pobra de l'Índia. Jo sóc una de les dolentes i, per desgràcia, compartim el mateix nòvio. Jo sóc una noia de les bones, la bona estudiant. Doncs em dic Durga i sóc una mica que va de flor en flor, una mica ligera de cascos. Jo sóc en Samir, que és un noi ric i pijo. El vestuari ve directament de l'Índia. Jo sóc de l'Índia i la meva germana ha donat el vestuari de les noies i jo de nois. M'agrada quan utilitzem un element del nostre vestuari que es diu chunari, que és un mocador i el fem servir molt en el ball. Bollywood és un estil de l'Índia, però els ballarins són d'arreu del món. Jo sóc del Marroc. Jo sóc de Filipines. Jo sóc catalana. Jo sóc de Corea del Sud. Jo sóc d'Equador, de Sud-amèrica. Doncs jo sóc d'aquí. I jo sóc de Nepal. Els ballarins de High School Bollywood voldrien portar el seu espectacle a Broadway. Al teu esplai tots sou súpers? Al teu equip de bàsquet tots sou súpers? Els teus 15 cosins tots són súpers? Envia un missatge a la web i participa a Tots som súpers.